Liceu Under 35 is back! Benvinguts al Liceu Under 35, una funció única per a menors de 35 anys a 15 euros. Després d'un llarg confinament, d'algunes males notícies i de certs rebrots, ara que el Time Out ja ens recomana coses per fer fora de casa, has decidit venir fins al Liceu a reivindicar una cultura segura. Per tant, gràcies a tots i totes per fer possible que la música segueixi sonant, els artistes segueixin cantant i el públic se segueixi enriquint. Seguim amb Liceu Under 35, adaptat a les circumstàncies. Però no us preocupeu, els selfies a l'escalinata del teatre estan assegurats. Aquest any no tindrem DJ a l'acabar, però a l'entreacte podràs gaudir d'una batalla de galls a l'escenari del teatre. I així, a més, minimitzarem els moviments dins del teatre. Mascareta, la de gala, hidrogel, distància. Les tres regles bàsiques per poder seguir aquesta vetllada sense riscos. Fes les fotos que vulguis, però respecta la feina dels artistes i desconnecta el mòbil durant la funció. Amb el hashtag coixinet Liceu Under 35 entraràs en el sorteig de dues entrades per l'òpera La Traviata. Recorda, aquest any hi haurà dues sessions més d'Under 35. La Traviata el 7 de desembre i Solstís el 8 de febrer. Entrades a la venda un mes abans de cada representació. A les xarxes del Liceu hi trobaràs tota la informació. I si t'agrada l'experiència, recorda que 15 dies abans de l'estrena de cada òpera surten a la venda entrades per menors de 35 anys a un preu de 30 euros. Brindem per la cultura segura! Ens veiem aviat!